Començar la intervenció donant les gràcies a l'equip de l'Smart Region de permetre'ns fer l'exposició per segon any del GIA. L'any passat ja vam venir, vam fer una explicació d'en què consistia la nostra aplicació i vam apuntar a les millores que tindríem per aquest any. La veritat és que moltes de les coses que vam preveure que podríem tenir les tenim i per això ens feia il·lusió poder ser aquí i explicar-ho. Començaré. Una de les novetats és que tenim un vídeo explicatiu d'en què consisteix la nostra aplicació i crec que és una bona manera de començar. I per tant, posarem play, a veure si tot funciona. Què és el GIA? És l'aplicació informàtica de la Diputació de Barcelona que facilita als ajuntaments la gestió de les activitats i establiments del municipi. Per poder gestionar les activitats, necessites informació. Al GIA en trobaràs molta, com per exemple la classificació de totes les activitats del municipi, les dades del titular i les de contacte, l'emplaçament, les activitats que tenen risc d'incendi, els centres que estan obligats a disposar de pla d'autoprotecció o els establiments comercials. És necessari que un ajuntament tingui una eina de gestió de les activitats com el GIA? Un ajuntament ha de donar compliment a la normativa d'activitats en el marc dels requisits de transparència i administració electrònica, de simplificació i de protecció del medi ambient. El GIA facilita la resposta a tots aquests requeriments. Quins beneficis té per a l'Ajuntament gestionar les activitats en el GIA? Connectivitat, treball transversal, base de dades territorial i simplificació. Connectivitat. Les sol·licituds per a la implantació, modificació, canvi de nom o baixa de les activitats es presenten en el Registre General i la informació s'incorpora al gestor d'expedients municipal. El GIA s'integra amb els gestors d'expedients municipals. D'aquesta manera, la tramitació administrativa manté al dia el cens d'activitats. Les activitats es representen en el SIG municipal i el SIDMUN de la Diputació de Barcelona i les dades es poden oferir en el portal Dades Obertes i el web municipal. Treball transversal. Per poder gestionar les activitats, cal que es treballi transversalment en una única base de dades. Base de dades territorial. La representació en sistemes d'informació geogràfica ens permet definir estratègies i és un valor afegit per a l'Ajuntament i les empreses. Simplificació. El GIA permet treballar de manera més eficient i facilita la implantació de les activitats al municipi. El GIA l'avalen més de 15 anys d'implantació i més de 200 municipis. Molt bé. Jo crec que almenys aquest any ens assegurem que tothom ha entès bé en què consisteix el GIA. Aquí tenim l'esquema general de funcionament, el repassaré. El GIA... Bueno, bé, és com el platillo, no? El GIA aquí en la part central és una base de dades de cens d'activitats, d'acord? La idea és que aquesta base de dades, que la fan servir molts ajuntaments i que per tant creiem que és una base de dades que incorpora la informació que molts tècnics municipals necessiten, es comunica amb el gestor d'expedients municipals, d'acord? Això el que vol dir és que la tramitació dels expedients d'activitats entra en el Registre General de l'Ajuntament, s'inicia un procediment, per exemple, el de comunicació d'una nova activitat o un canvi de titularitat, i aquesta informació es traspassa al GIA, de manera que la informació de base de dades de cens d'activitats ens assegurem que sempre està actualitzada, d'acord? Llavors, el que hem potenciat molt aquest any i és amb el que focalitzarem la presentació d'avui és com, a partir de que la informació resideix en el GIA, després la distribuïm per diferents canals. Ensenyaré com la distribuïm en el canal de dades obertes de Diputació i després també en dades obertes dels ajuntaments i després en el SIDMUN. També explicaré que tenim un pilot a partir d'aquestes dades també que l'Ajuntament pugui crear un directori d'empreses en el seu web municipal.
aquí ara per visualitzar com es mostren les dades en el portal de dades obertes de Diputació, directament entraré en el portal de dades obertes. Quan entrem al portal de dades obertes, es pot accedir per diferents canals, però si anem aquí a Urbanisme i Activitats, tenim el cens d'activitats i d'establiments. D'acord? Aquí apareix la informació explicativa, apareix la informació dels municipis que per ara tenim en el portal de dades obertes amb diferents formats, i la informació també es pot veure en format mapa o en format taula de dades. La idea és que si el municipi té el seu propi portal de dades obertes de municipal, pot agafar aquesta informació i directament crear-se un portal de dades obertes en el seu web municipal, o bé crear un directori d'empreses a partir d'aquesta informació. El que hem fet és posar-nos en contacte amb l'AOC, perquè molts portals web dels ajuntaments de la nostra demarcació tenen la informació a través del portal de dades obertes de l'AOC. Llavors, el que podem veure, un municipi que sapiguem que ho té, com l'Estany, anem a la seu electrònica de l'Ajuntament, bueno, això del directe sempre té aquestes coses que... La idea és que la mateixa informació que nosaltres presentem en el web de la Diputació, cada ajuntament va a buscar la seva part de les dades i la presenta en el seu portal de dades. De manera que directament té en el seu portal de dades obertes la informació nostra. Bueno, jo crec que potser no cal que... La idea és que simplement agafen fent un filtre per l'ENS. Però la informació que es presenta és exactament la mateixa que ens estem ensenyant nosaltres. D'acord, ara entrarem al SITMUN, perquè el que hem fet des de l'Oficina Tècnica de Cartografia i SIC Local és anar a recollir també aquestes dades i penjar-les i ensenyar-les des del SITMUN. A les dades hi accedim a través de l'accés públic i podem anar a buscar un municipi que sapiguem que té la informació, com Pineda. I aquí veiem una capa on presentem la informació per sectors d'activitat. Amb els diferents colors, podem veure la llegenda si voleu. Llegenda. Representen el sector d'activitat. I podem clicar sobre una activitat i visualitzar la informació. També podem fer una exportació a Excel amb la mateixa estructura de dades que tindríem si estiguéssim directament accedint des del GIA. I la gràcia d'això és que en el portal de dades obertes hi ha una actualització diària i des del SITMUN també recullen i dibuixen aquesta informació també diàriament. Per tant, la informació està pràcticament sempre amb un dia de decalatge actualitzada. Després, una altra qüestió és que des de l'Oficina Tècnica de Cartografia i SIC Local el que han fet és exportar aquesta informació, publicar-la en format WMS, Web Map Service, i aquesta informació també s'ensenya en el portal de dades obertes de Diputació. Per tant, ho estem ensenyant en un format més. Després, el que preveiem és que també abans de finals d'aquest any també puguem publicar
determinada informació en el Sigmund en mode restringit. Diríem que la informació que ensenyem en el portal de dades obertes és la informació més acotada, és la informació que un ciutadà caminant pel carrer podria veure d'una activitat. En canvi, internament, entre el GIA i el Sigmund, ens traspassem pràcticament tota la informació que tenim en el GIA, és a dir, també traspassem informació restringida com l'estat de legalització de l'activitat o dades del titular, per exemple. Llavors, el que hem pensat és crear unes capes on es sentin còmodes amb aquesta informació, no només els tècnics d'activitats de l'Ajuntament, sinó que, per exemple, crear una sèrie d'activitats on els de salut pública de l'Ajuntament també troben la informació que mantenen en el GIA. Després aquí volia explicar-vos com hem treballat aquest any les integracions amb els tramitadors, perquè hem fet un gran avenç perquè hem incorporat molts municipis, crec que al voltant de 30 municipis hem incorporat recentment amb la integració del tramitador i del GIA. Per tant, estem obtenint molt bons resultats. De fet, el feedback dels ajuntaments és molt bo. Estan molt contents de que amb la pròpia tramitació dels expedients d'activitats aquesta informació es vagi actualitzant en el GIA, perquè la informació d'activitats és molt útil pels ajuntaments, però sense aquesta integració ens trobem que el dia que l'ajuntament tenia necessitat d'anar a buscar la informació d'activitats estava desactualitzada. Gràcies a això la tenim sempre actualitzada i si ara, a més, ho distribuïm per diferents canals, com el portal de les obertes, Sigmund, etc., jo crec que encara hi haurà més interès en que la informació estigui al dia, d'acord? Llavors, això hem avançat molt aquest any i aquest any següent tenim el compromís d'integrar-nos amb un nou proveïdor i també amb el projecte SetDiva de Diputació. Després, l'any que ve, tenim el compromís també de l'Oficina Tècnica de Cartografia i Cic Local de poder presentar la informació dins del GIA amb un mapa. Ara, actualment, el que fem és una sèrie de filtres i obtenim els resultats amb unes taules. Creiem que això segur que és poc visual i que no és prou atractiu pels ajuntaments. Segur que hi ha moltes situacions en què l'Ajuntament preferirà, en lloc de tenir una taula, poder-ho visualitzar en un mapa. I, per tant, afegirem una nova funcionalitat, que és que les dades del llistat d'activitats dins del GIA es pugui presentar també en format mapa. Després, volem que sigui un evolutiu clau de l'any que ve la disposar d'un cens de locals. Ara actualment tenim un cens d'activitats on cada activitat és un punt en el territori, però creiem que hi guanyarem molt si el que fem és identificar per una banda locals, és a dir, establiments, i per l'altra les activitats. Si ho fem així, aquí he posat una transparència per facilitar la comprensió, la idea és que podem identificar casuístiques que ara actualment no les estem tenint en compte. No? Activitats, per exemple, que ocupen diversos locals, això és útil, per exemple, sobretot potser amb naus, amb polígons industrials, on molt sovint una activitat comença a ocupar naus contigües i això ara mateix és difícil de visualitzar i amb això ho podríem tenir. El cas en rosa ho podem veure l'activitat ara, el cas habitual, no? Una activitat, un establiment, però després podem tenir altres casuístiques com que diverses activitats estiguin en un mateix local, activitats sense local. Això nosaltres no és la nostra raó de ser, diríem, activitats sense establiments, però ens trobem amb que molts ajuntaments estan fent servir també el GIA per inventariar mercats no sedentaris, per exemple. Si no ho tenim en compte i l'usuari ho fa servir, ens trobem que la realitat de la base d'activitats l'està desvirtuant, diríem, no? I si ho tinguéssim en compte, podríem distingir les que tenen local de les que no tenen local. I per últim, una qüestió que des de comerç li dona molta importància i ara actualment no ho estem tenint en compte, és si tenim un cens d'activitats i un cens de locals, també podem saber quins locals no tenen activitat. Tornem a la transparència anterior. Bueno, en quant a dades obertes, volem afegir més municipis. Amb això estem treballant per actualitzar els convenis amb els ajuntaments i de fet, ja sabem que ja ens han fet arribar diversos ajuntaments que tenen interès en publicar les seves dades en el portal, però també farem una campanya per explicar als ajuntaments que això és important.
afegirem nous conjunts de dades, creiem que ara que ja tenim aquesta solució li podem treure una mica més de partit i informació que fa anys que es demana, com per exemple tenir un cens de dades ambiental, doncs ho podrem fer d'aquesta manera. Tenir un cens de torres de refrigeració, potser també ho podrem fer. És a dir, nosaltres ho oferirem als ajuntaments i serà una mica la seva demanda que ens portarà a afegir nous conjunts de dades en el portal de dades obertes. Després també estem treballant en l'Oficina Tècnica de Cartografia en representar la informació en el SIGMUN conforme a Inspire, i això també ho farem durant aquest any que ve. I bueno, perquè no, de fet farem des de l'Oficina Tècnica farà un monogràfic de SIGMUN, farà una jornada de SIGMUN i farem un monogràfic es farà un monogràfic d'Inspire. La idea és que d'Inspire és que la filosofia és que per poder fer polítiques mediambientals a nivell europeu es necessita que determinades informacions estiguin cartografiades i d'una determinada manera, no? I les activitats estan dintre d'aquesta directiva i per tant presentarem la informació en eines SIG com el SIGMUN amb el format que estableix l'Inspire. I després també tenim algun projecte d'integració amb eines SIG municipal d'algun dels ajuntaments que fan servir el GIA, tenen eines SIG pròpies i ja s'han posat en contacte amb nosaltres per poder presentar la informació del GIA en el seu SIG. I després, com havia comentat inicialment, pensem que també és una bona iniciativa, ja que la informació està en el portal de dades obertes, poder-li treure una mica més de suc a aquesta informació i poder presentar les dades d'activitats en directoris d'empreses. Creiem que així tindrà molta més difusió i fins i tot els propis emprenedors potser et poden ajudar a actualitzar la informació que tu tens a la base de dades. O sol·licitar ser-hi si veuen que no hi són, per exemple. I amb això acabaria la intervenció. Sobretot agrair, ja que hem estat anomenant molt l'Oficina Tècnica de Cartografia i Estil Local, la seva col·laboració. Creiem que el nostre projecte GIA millora substancialment podent representar la informació amb eines SIG. Moltes gràcies.